Ramon Duran, molt bona nit. Què tal, Xavi, com estàs? Doncs parlàvem de l'actualitat de la penya i m'agradaria que m'expliquessis una miqueta com està l'actualitat del Badalona. Entrenen, no entrenen? Sentien la setmana passada el president i la veritat és que més novetats de les que va dir el president del Badalona, entre cometes, no podem comentar perquè, de fet, sí que és veritat que l'equip entrena. Aquesta setmana ho farà dimecres i dijous per darrer cop, en principi fins al dia 31, que serà dijous, i res, hi ha moviment. Això sí, hem de dir, Xavi, que aquests dies els entrenaments són més distesos, són diferents. La setmana passada van anar a jugar a pàdel, aquesta mateixa setmana l'equip també va estar jugant a vòlei platja. En definitiva, doncs, entrenaments diferents als que es duen a terme durant la temporada per intensificar la preparació física i tot el tema tàctic, i els jugadors que ara estan, diguem-ne, una mica fent un manteniment, però d'una forma més còmoda, no? A l'espera de decidir d'entrada el tema de l'entrenador. Manolo González seguirà o no seguirà? Tot plegat va molt supeditat al tema de la Societat Anònima Esportiva. Encara no hi ha data de l'assemblea, però en definitiva tant el tècnic com els jugadors estan pendents una mica de conèixer el seu futur. És la nostra feina, vivim d'això i al final intentar saber una mica amb l'exactitud. Jo després de 4 anys no m'havia passat això i saber una mica també on estaràs l'any que ve, perquè al final és important per tots, per la família i per tots. Ramon, rebem missatges i ens van dir, escolta'm, però quins jugadors tenen contracte, quins renovaran? Com està la situació contractual en aquest Badalona? Només 4 jugadors tenen contracte pel curs vinent. Es tracta del defensa Carles Albarrán, del migcampista Ali Koulibaly, que recordem es va tornar a lesionar aquesta temporada, per segon cop es va trencar el tendó d'Aquil·les, i 2 jugadors que actuen a nivell ofensiu, com són Adri Ribas i Néstor Querol. Són els únics que tenen contracte en vigor per la campanya 2018-2019. Això no vol dir que sigui matemàtic que hagin de continuar en el club la propera temporada. Tot dependrà, insisteixo, de com quedi el tema del tècnic, de si continua Manolo González o no, de si la directiva finalment tira endavant la seva intenció de dur a terme la Societat Anònima Esportiva, i veurem què és el que passa, no? El cert és que sí que hi ha jugadors, com per exemple Adri Ribas, que aquesta temporada ha actuat més com a revulsiu. La temporada vinent té contracte i diu que ell vol intentar ser més regular. A ver, las características que tengo, pues sí que puede ser que encaje con ser un jugador revulsivo y bueno, este año lo he aceptado y bueno, la verdad es que me gustaría jugar mucho más minutos, poder ser titular y pienso luchar para ello, y el próximo año daré lo que haga falta para ser regular y estar en el 11 cada semana. El Badalona, que ha acabat des de fa dies, però on s'està decidint tot, ha estat aquest cap de setmana. Segona divisió nacional femenina, Cerdanyola Vallès 1, Sígols 5, a segona catalana, Sant Pol 1, unificació de Filla 2, i a tercera catalana, ho comentàvem al sumari, el Lloreda, que va empatar a 3 al camp del Molinos, la Salut Peragol, que es va salvar després de guanyar 2-1 al Pla d'en Boet, el Cirera, que va empatar a 1 amb el Pumà, i el Cambrils, que va perdre, per tant va guanyar el Cabrils, perdó, va guanyar el Young Talent 1-3, i per tant d'aquesta manera també fa un pas endavant. Anem a veure les imatges de la Salut Peragol perquè va aconseguir la permanència, Ramon. Sí, per una banda, deixa'm ressaltar aquest ascens de categoria del Young Talent a segona catalana, 2 equips a la segona catalana badalonins la propera temporada, la unificació de Filla i el Young Talent. Imatges d'aquest la Salut Peragol contra el Pla d'en Boet, victòria de la Salut Peragol, que necessitava, Xavi, la victòria, i necessitava també alguna ensopegada d'algun rival directe, com per exemple el Pumà, que no va passar de l'empat a casa contra el Cirera, i aquesta victòria per la mínima de la Salut Peragol, que fa que l'equip badaloní pugui mantenir la categoria per la propera temporada. Per tant, estàvem dins d'una darrera jornada força animada, força emocionant, que es va saldar amb aquesta permanència de la Salut Peragol, amb el descens del Pumà i amb el fet que es coronés campió el Young Talent, que va pujar de categoria.
Sabíamos que era ya el último partido, donde nos lo jugábamos todo, las últimas posibilidades, teníamos que ganar y esperar a que el otro equipo nos ayudaran y nosotros hemos cumplido, hemos hecho lo que nos tocaba, nuestros deberes, hemos ganado y... I el Club Esportiu Sígol, que d'alguna manera es va refer de l'eliminació del play-off d'ascens a primera divisió i va superar Ronda, la segona de la Copa Catalunya, ho va fer guanyant contundentment per 1-5 al camp del Cerdanyola. Ara les de Jordi Ferrón, que s'enfrontaran el proper cap de setmana en tercera ronda d'aquesta competició al Sant Pere Pescador. Segurament el partit es durà a terme dissabte a la tarda, encara no confirmat oficialment, però insisteixo, el Sígol endavant a la Copa Catalunya. Doncs Ramon Duran, t'agraïm moltíssim tota la feina de la temporada. Evidentment esperem que l'any vinent el Badalona faci aquest pas de més per estar a segona Esperem que divisió. sí, Xavi. Bon estiu, Ramon. Gràcies. I nosaltres fem una petita pausa, tornem amb el poliesportiu i el Ferran Minaixa.